respondre. Noto que tinc son i em costa obrir els ulls. Una tranquil·litat estranya em recorre el cos. Però de cop un pensament m'envaeix la ment. On em trobo? Què és aquest indret? Està sortint el sol i sento cantar els ocells. Pensa mil vegades en els problemes. Poder gaudir del que un ja té. Col·lapsar-se en els entrebancs de la vida. Está pleno.